tot com està transversat aquí Sant Joan, donat que el que havia de ser un dia de festa, un dia festiu, només la celebració de la Fira de Boixeria s'ha convertit en un dia tràgic per que una de les nostres veïnes doncs ha deixat ministric a les mans del seu marit, doncs que ningú ho esperava, una família que fa poc, doncs, normal del poble, doncs, que pel motiu que sigui, doncs, en la veritat, han passat uns fets que ningú s'ho esperava, no? I com és lògic i normal, tots estem interessats. Nosaltres, com podeu entendre, hem fet un ple extraordinari, doncs, amb urgència, no?, per dictaminar el que farem, no?, primer, o sigui, de 3 dies de dol. Després, evidentment, anul·lar totes les coses que estaven previstes, entre elles la Fira de Bruixeria, no? I a partir d'aquí, doncs, estar al costat de la família, com no pot ser d'una altra manera, amb aquest minut de silenci que ara d'aquí a poc rato doncs, dedicarem a tota la gent que ens vulgui acompanyar. Ha estat una tarda tràgica, no? Per més que hi hagués problemes familiars, ningú s'ho esperava. L'Anna ens ha deixat víctima de la violència masclista. Avui no crec que sigui un dia per dir moltes coses, sinó per fer un moment de silenci en suport d'una família que segur que s'ho està passant molt malament. Nosaltres hem fet un ple més a córrer, urgent, extraordinari, fa moments, i hem decretat 3 dies de dol, i evidentment, doncs, dintre d'aquests dies, totes les activitats lúdiques de l'Ajuntament de Sant Joan doncs, queden suspeses, i entre elles, com no pot ser d'una altra manera, la Fira de Boixeria. Per tant, com he dit abans, jo crec que sobren les paraules, i el que cal és ara fer aquest minut de silenci amb un suport d'una família que m'ha dit també que s'ho està passant molt malament. Thank you.